Doncs bé, primer de tot, donar-vos la benvinguda a la presentació del llibre dels 40 anys del PSC Comarques Gironines, un tren de milers de veus. Segons com, 40 anys són molts o són pocs. Segur que aquells joves que van prendre amb il·lusió a la creació del PSC ara fa 42 anys, com en Quim Espanyol, en Pere Tió, en Manel Nadal, en Quim Rodríguez, en Jesús Sant, la Maria Gràcia Sala, les germanes Sala, els hi haurà semblat poc temps. Alguns d'aquests ja no estan presents, però sí que hem de dir que des del 78 han passat 42 anys. Per alguns, com per mi, que no havíem nascut, ha sigut tota una vida. Aquests anys del partit han sigut feliços, han sigut tristos, hem hagut de perdre companys. Hi ha companys que estan encara donant el callo cada dia i que, per tant, estem contents de poder presentar aquests 40 anys en un llibre. 40 anys donen per molt més d'un llibre, però hem comptat amb gent que ha volgut explicar des de la seva pròpia experiència, gent que ja no està al PSC, gent que ha estat i gent que continuarà molt de temps parlant d'aquests 42 anys. L'actual primer secretari del PSC, Miquel Iceta, ens ha volgut acompanyar amb un vídeo que tot seguit posarem. Ara, a en Miquel li hem d'agrair la seva generositat i que el PSC, tot i l'amor anunciada i reiterada que alguns han fet, segueix ben viu. Qui perd els orígens perd la identitat. Aquest és un problema que en el PSC no tindrem mai, perquè sempre hem honorat la nostra història. I per això, en el marc de la celebració del 40è aniversari del PSC, hem celebrat també el 40è aniversari del socialisme gironí, un socialisme amb característiques pròpies i molt marcat per la personalitat dels seus fundadors. Aquí recordem des de l'Enric Adroer Gironella, l'Antoni Adroer, en Carmel Rosa, en Josep Pallac, l'Ernest Lluch, en Lluís Maria de Puig, per parlar d'alguns dels que ja hem perdut pel camí. Podríem parlar de la realitat actual del socialisme gironí, que ens ha portat fins al lideratge de la Sílvia Paneque, però hauríem de citar, evidentment, en Quim Nadal, en Manel Nadal, en Joan Manuel del Pozo, en Lluís Sacrest i tants que han fet del socialisme gironí una peça clau del conjunt del socialisme català. Vull agrair-vos l'esforç de recuperar la història, l'esforç de mantenir la memòria i sobretot l'esforç de seguir compromesos amb els ideals de llibertat, justícia, igualtat i fraternitat que tant ens caracteritzen. Per molts anys socialisme gironí, per molts anys socialisme català, per molts anys socialisme universal. Bé, doncs aquí tenim el missatge que ens ha volgut fer arribar el primer secretari, Miquel Iceta. I ara començarem amb, no sé si ho veieu, amb la presentació del llibre. Aquest llibre té 4 capítols. El primer capítol és de Catalunya a Espanya i permeteu-me que jo afegeixi també a Europa. Us voldria llegir un parell d'articles dels estatuts del PSC perquè puguem posar el marc en aquest primer capítol. El PSC és una organització política de dones i homes que comparteixen els valors de la llibertat, la igualtat, la fraternitat i la solidaritat, que lluiten per la consecució de la plenitud individual i el progrés col·lectiu de la societat, amb la vocació d'eixamplar i aprofundir les conquestes de l'estat de benestar. El nostre partit germà és el PSOE i pel conjunt d'Europa formem part del Partit dels Socialistes Europeus. Som hereus dels valors universals de la Revolució Francesa, de les aspiracions del moviment obrer i dels diferents corrents del pensament socialista, alhora que respectem la llibertat d'idees i d'expressió de tots i cadascun dels nostres membres. Estem compromesos, en definitiva, amb una Catalunya més lliure, més plural i més justa en el marc d'una Espanya i una Europa plurals i federals, capaç de ser realment un molt millor. Està present l'Òscar. Òscar, si pots agafar la paraula per parlar d'aquest primer capítol de Catalunya-Espanya. Sí, hola, bon dia a tothom. Estic present en cos i ànima. Doncs sí, en principi, tant la Mònica Ríos com jo mateix hem preparat una petita intervenció que hem volgut posar una miqueta de relleu el paper històric i el paper també futur del PSC en l'encaix de Catalunya i d'Espanya.
perquè entenem que la història democràtica recent de Catalunya ha estat marcada pel paper del PSC a les institucions. Ha estat quan el PSC ha estat fora de Catalunya, quan ha tingut el paper de situar el debat en el benestar de les persones, quan Catalunya ha progressat. Històricament, Catalunya havia estat el motor de creixement econòmic espanyol i així es demostrava en ser el primer territori pel pes del seu PIB. Però parlo en passat perquè des del 2017 el PIB de l'economia catalana ha anat perdent pes en el global espanyol. Les darreres dades que s'han publicat el mes de desembre destaquen que som la quarta comunitat en aquesta xifra. Ens supera Madrid amb un PIB per càpita de 36.000 euros per habitant, darrere el País Basc, Navarra, amb 32.000 euros, i Catalunya, que estem per sota, amb 31.119. Però no només és que haguem perdut pes a nivell espanyol, sinó que fins i tot estem per sota la mitjana europea. La incertesa política en poques ocasions es trasllada a l'economia amb un cop brusc. El normal és que es canalitzi a través de petits canvis inapreciables en el curt termini i que només són viables en comparació amb els territoris veïns. És el que ha passat en Catalunya des de l'any 2012, quan el procés independentista va introduir una elevada incertesa econòmica, fins a arribar al punt àlgid de l'any 2017. Durant les setmanes de major tensió social, moltes empreses van optar per treure la seva seu de Catalunya, un moviment que va plasmar i a mesura que la inestabilitat política empitjorava, va plasmar això, que la via processista ens afectava. A mesura que anava avançant, anava afectant i anava afectant l'economia. El PSC sempre ha rebut la crítica per tenir dues ànimes, però precisament són aquestes dues ànimes el que ha fet fora el partit i Catalunya. M'explico. Catalunya ha estat sempre una terra plural, que rebia i integrava tothom, sense discriminar pel seu origen, amb una filosofia de territori d'acollida i de projecte comú. Però el pacte constitucional que tant havia integrat de sobte és posat en dubte per un govern que en comptes d'unir separa, que en comptes de trobar punts en comú busca els punts de diferenciació, que separa la població entre els nostres i la resta. En definitiva, un procés que ha anat en contra de tot el que el PSC ha representat per Catalunya. Ja la pròpia fundació del PSC, el juliol del 78, amb la unificació de tres formacions polítiques, el Partido Socialista de Catalunya, Congreso, la Federació Socialista Catalana, PSOE, i el Partido Socialista de Catalunya, regrupament, representa molt bé el que seria i és el socialisme català. Unir en un mateix partit una representació àmplia, diversa de la societat, que representa pobles i ciutats, a classes treballadores i mitjanes, assalariats, autònoms i empresaris, a catalans d'avui cognoms com a catalans acabats d'arribar. Els socialistes van impulsar l'acord polític que va fer realitat l'Estatut de Sau i van fer possible, contra totes les adversitats, el nou Estatut de Catalunya. És més, estic convençut que haguessin fet possible un desplegament d'aquest estatut que ens hagués portat anys de major autogovern i progrés. I ara, i aquí, tenim una oportunitat de redreçar la situació de Catalunya que els últims anys ha portat uns partits més interessats en destruir que en construir. No és casualitat que la pèrdua de pes polític del PSC ha vingut paral·lela amb la pèrdua de pes econòmic de Catalunya. Com tampoc, i estic convençut d'això, serà casualitat que el futur progrés de Catalunya vindrà d'un PSC i un PSOE forts, tant a Catalunya com a Espanya. Aquestes properes setmanes han de ser la recuperació del PSC, així com la recuperació de Catalunya. I tots nosaltres en tenim l'oportunitat de formar-hi part i de fer-lo realitat, de portar Salvador Illa a la presidència de la Generalitat. El secretari d'Organització, en Salvador Illa, i futur president de la Generalitat de Catalunya també ha volgut estar present avui en l'acte de presentació del llibre dels 40 anys del PSC de Comarques Gironines. Per tant, us passem ara un vídeo. Hola, companyes i companys. Gràcies per permetre'm participar a la presentació d'aquest llibre sobre els 40 anys del PSC a les comarques gironines. 40 anys de tot el que ha significat i encara significa i significarà en un futur la família socialista, el Partit dels Socialistes de Catalunya, també a les comarques gironines. I una presentació del llibre que es produeix a pocs dies, a poques setmanes ja d'aquesta cita que tenim el 14 de febrer, tots els catalans i les catalanes amb les urnes, per decidir si Catalunya segueix bloquejada o avança, per decidir si seguim enrocats o decidim passar pàgina i mirar el futur. Mirar el futur per cuidar de la nostra salut, mirar el futur per recuperar l'economia, per garantir que ningú quedi enrere i fer-ho de la manera o d'acord amb les lliçons que hem après durant aquesta pandèmia, de que no té sentit aïllar-se d'Espanya, d'Europa i del món quan estem veient que una pandèmia justament ens obliga a ser solidaris, a col·laborar,
a posar en valor els organismes multilaterals, no? Per tant, a fer-ho sumant amb Espanya, aprofitant aquesta resposta que s'ha donat tant des del govern espanyol com des del govern com des d'Europa, no? En el primer cas, amb els pressupostos generals de l'Estat, en el segon cas, amb tota la mutualització del deute i aquests fons Next Generation, 140.000 milions per a Espanya. Doncs fer-ho sumant conjuntament, afirmant la nostra personalitat com a catalans, però fer-ho conjuntament per poder-nos en beneficiar tots. Jo crec que tenim un enorme repte aquestes 6 setmanes. Crec que va molt bé que reafirmem què és el PSC, que fem una reflexió de com han estat aquests 40 anys d'història, però sobretot per posar-nos a punt, per dir-nos que en aquest moment el PSC té un paper molt rellevant davant de la cita del 14 de febrer per treure Catalunya d'aquest atzucac i per tornar-nos a connectar a Espanya, al món i retrobar-nos nosaltres mateixos. Així que moltes gràcies per la feina que heu fet i sobretot moltes gràcies per la feina que estic segur que fareu aquestes properes setmanes. Moltes gràcies, Salvador. Ara, si de cas, li passaríem la paraula a la Mònica Ríos, que és regidora de Platja d'Aro i la número 3 de la llista al Parlament del PSC de comarques gironines, però abans dir-vos-ho, que no us he comentat per tots el que no ho sapigueu, l'Òscar serà el número 2 de la llista, l'Òscar Aparicio, del Parlament de les eleccions del 14F, i també és el nostre secretari de Política Municipal. Per tant, si de cas, Mònica, et passo la paraula. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Cristina. Se m'escolta bé? Sí? Vale, una mica enllaçant el fil del que explicava l'Òscar, ara és el moment del PSC. Hem de recuperar el paper integrador del PSC, el paper històric que va tenir, lluny de quimeres i de divisió. Hem de reprendre el camí del diàleg, del consens, de governar per tots i totes. Aquests darrers anys hem vist com el nacionalisme i l'independentisme es va radicalitzar. No ja trencant només el consens constitucional, que ja és molt greu, sinó també trencant la convivència entre persones d'opcions oposades. Van voler culpabilitzar de la crisi econòmica, de les retallades, de la seva pròpia mala gestió, el que han anomenat Madrid. S'han inventat relats econòmics amb frases com Espanya ens roba i lluny del ressò mediàtic no aguanten un mínim d'escrutini racional. Han venut una il·lusió, una quimera i, diguem-ho clar, han enganyat a bona part de la població fent d'un sentiment d'uns quants com si fos l'unànim de tot un país. L'han patronalitzat. Recordeu allò dels carrers seran sempre nostres, quan els carrers, si són d'algú, serien de tots i totes. Aquí és on el PSC té el seu espai. L'independentisme va generar una reacció de por que va generar un vot a l'altre extrem, un vot de Ciudadanos. Però actualment el cansament de la població és evident. Ni l'independentisme ens ha portat a la independència, ni el vot de Ciudadanos ha comportat cap mesura en positiu per Catalunya. Per tant, més que mai necessita Catalunya un PSC central que retorni la política del diàleg, no de l'enfrontament, que retorni la política del consens, la política de la col·laboració amb l'Estat i, en definitiva, una bona gestió de l'administració. I ho hem de fer des de totes les instàncies polítiques i socials. Òbviament, ho hem de fer des del Parlament, on estem convençuts que els resultats electorals avalaran la política de gestió i de diàleg del govern de Pedro Sánchez. També ho farem des dels municipis, on l'independentisme ha substituït la gestió política per la política parlamentària, oblidant-se totalment dels problemes reals dels nostres veïns i veïnes. Recordant les paraules d'en Salvador Illa de fa uns pocs dies, hem de ser capaços de generar un discurs de consens, un discurs integrador de tots aquells que en un moment d'eufòria van creure's que tots els mals venien de Madrid, sense adonar-se'n que tant la solució com el problema la teníem molt més a prop. Hem de portar la seriositat, la responsabilitat d'en Salvador Illa, que en els moments més complicats de la pandèmia, tot i els atacs despietats de l'independentisme, no va tenir cap més paraula que no fos de col·laboració amb la Generalitat. Hem de portar la tasca que fem als ajuntaments en polítiques socials, d'habitatge, tot i tenir les competències la Generalitat. Hem de portar la diversitat de pensament, de cultura,
de llengua, de sentiments. Tot això ho hem de portar a la nostra Generalitat de Catalunya. En definitiva, i amb més força que mai, hem de cridar tots: visca, visca, visca Catalunya socialista. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mònica. Sàpigues que tots estem treballant perquè puguis ser diputada a partir del 14 de febrer. Si de cas, ara començarem a parlar d'aquest segon capítol del llibre Gegants del PSC i per entrar una mica al tema us passaríem un vídeo. Jo entro una mica més tard, entro ja constituït el PSC Congrés. Som el partit de tot l'espectre polític que aglutina sensibilitats més diferents en molts aspectes. Mare de Déu, ja ha plogut, Sí? Devia ser 2007 o 2008, no ho recordo. Era abans de la moció. I ser la primera dona a l'Ajuntament de Ripoll potser és un dels records que tinc més vius. Sí que tengo el gran recuerdo de que teníamos a Pep Pallés, teníamos a Jaume Noguer, Félix, nuestro querido Félix, que lo hemos perdido este año pasado, que dijeron, venga adelante que tú puedes. A Llagostera, encara que no governessin directament, vam tenir influència per fer coses. Sí. Hi havia les possibilitats per assumir l'alcaldia i per governar Girona. El PSC és un projecte col·lectiu, no és un projecte basat en individualitats o un projecte polític com el que s'està veient ara, per exemple, Junts per Cat, basat en una sola personalitat. El PSC de Girona, de comarques gironines, som tots i cadascun dels socialistes de la demarcació. No seria possible sense nosaltres el PSC. Per tant, perdoneu, si de cas, el que voldria posar sobre la taula és que, tot i que tots som PSC, sí que hi ha hagut persones amb nom propi que són importants per al PSC de comarques gironines. Aquests els hem anomenat els gegants del PSC, que és aquest segon capítol que ara presentarem. Ernest Lluc, Lluís Maria de Puig, Josep Marigó, Pepe Guerrero, Dolors Oms, Berta Badà i segurament molts altres noms que em deixo, però en el llibre podreu veure i llegir sobre moltes de les persones que han estat importants per al nostre partit, pel PSC de comarques gironines. I ara, sense més, m'agradaria passar la paraula a en Francesc Francisco Busquets, un històric del PSC de comarques gironines. Bé, bon dia. Suposo que se'm sent, oi? Se m'ha demanat que en la presentació que avui fem del llibre dels nostres primers 40 anys parli dels gegants del PSC. Penso que, més que per gegants, que per descomptat n'hi ha, el PSC està format, sobretot, per una bona pila de persones anònimes o quasi anònimes, generoses i abnegades, que amb el seu esforç silent i constant han fet possible que el partit aguanti encara ferm al cap de 40 anys. Plegats formen una pinya sòlida que sosté el castell que de manera pacient s'ha anat bastint al seu damunt. Un castell pujat pis a pis amb pilars vibrants i alhora ferms que, per més que en alguna ocasió hagin fet llenya, sempre s'han pogut tornar a aixecar amb nova empenta gràcies, precisament, a la solidesa de la pinya que els aguanta. Tot i així, podem destacar alguns noms que per la seva bona feina han deixat un pòsit de bon recordar, tant a dins com a fora del partit. La veritat és que de noms memorables en tenim força, i aquest és precisament un dels trets distintius del PSC. En el llibre que avui presentem n'hi surten uns quants que van pertànyer a la nostra federació, que no són ni de lluny tots els que hi ha hagut. Companys i amics ja traspassats, la memòria d'ells quan encara no tocava, la majoria d'ells quan encara no tocava, si és que això toca mai, però que continuen ben vius en el nostre imaginari col·lectiu. La brevetat d'aquesta intervenció, com que és un acte coral, m'obliga a ser concís
i a fer només una breu pinzellada biogràfica de cadascun. En Just Manuel Casero, un referent polític i cultural. Per destacar només un parell de mèrits que se li poden atribuir, citaré per una banda la reforma important i avançada que va dur a terme el psiquiàtric de Salt amb la seva política de portes obertes per als internats. Una reforma innovadora que ell va impulsar des de la seva responsabilitat de diputat provincial. Per l'altra, la seva empenta determinant a l'hora de crear a Girona, ara fa gairebé 42 anys també, un nou diari en català, comarcal, obert i democràtic. El Punt Diari. Per cert, coses de la vida, qui l'ha vist i qui el veu, aquest diari. Josep Pallach, exiliat a França després de la Guerra Civil, on va estar internat en camps de concentració i on posteriorment va col·laborar amb la resistència francesa contra el nazisme. Es va llicenciar en Pedagogia a la Universitat de Montpeller. Membre del POUM, el 1974, ja tornat a Catalunya, va ser l'ànima creadora del Partit Socialista de Catalunya Reagrupament, que després de diverses vicissituds, el 1978 confluiria amb el Partit dels Socialistes de Catalunya. Antònia Adroher, lluitadora, rebel i revolucionària. Va ser la primera dona que va entrar a l'Ajuntament de Girona amb 23 anys, on va ser regidora de Cultura i Propaganda en un govern municipal d'esquerres en el que ella representava el POUM. La seva tasca per escolaritzar tota la mainada i erradicar l'analfabetisme de la ciutat van deixar una gran petjada. Carmel Rosa, company d'Antònia Adroher i com ella, militant del POUM. Tots dos es van integrar de seguida al PSC, tan bon punt van tornar de l'exili a França. Per a molts de nosaltres, aleshores encara joves, en Carmel va ser un company gran que ens va encomanar el seu esperit joveníssim i optimista. Europeista convençut, va ser un difusor incansable de l'ideal federal per una Europa unida. Josep Vicente, home savi, senzill i fidel. En una ressenya del llibre que avui presentem, el seu fill diu que quan en Josep parlava del partit, no volia dir una organització, unes jerarquies, unes directrius, una disciplina, sinó que eren unes lleialtats a uns principis, a uns horitzons i a unes trajectòries personals i col·lectives. És a dir, savi, senzill i fidel. Ricard Herrero, un metge que també va fer política de proximitat. Alcalde de Santa Cristina d'Aro i president del Consell Comarcal del Baix Empordà, des d'aquests llocs i amb la seva dedicació, eficàcia i empatia, va saber trobar també remeis adequats per als problemes més urgents del seu poble i la seva comarca. Josep Marigó, mestre de professió, va practicar la pedagogia també en la política tal com proposava Campalans. Va ser un bon alcalde de Blanes i des de la seva responsabilitat a la Diputació de Girona va iniciar el projecte del DIP Salut i va ajudar a la implantació de la xarxa pública de desfibril·ladors per aconseguir una província cardioprotegida. Lluís Maria de Puig, historiador i un socialista de primera hora, dels de Convergència Socialista. Va ser diputat al Congrés i senador també, amb una activitat parlamentària de més de 32 anys. Des dels seus càrrecs com a president de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa i de l'Assemblea Parlamentària de la Unió Europea Occidental,
va fer més pel reconeixement internacional de Catalunya i d'Espanya que les preteses ambaixades de fireta que alguns volen vendre. Pepe Guerrero. Qui no l'enyora, en Pepe Guerrero? Traspassat just fa 2 anys. Qui no el plora encara avui pensant en el molt que d'ell va rebre? En Pepe, un autèntic company de la base, d'aquella pinya imprescindible sense la qual res no és possible. Un d'aquells eterns cansats que fan la feina i que, més, la fan bé, la fan a gust, amb efectivitat i, sobretot, amb generositat. El seu pas per l'Ajuntament com a treballador i com a regidor, el seu pas pel teixit associatiu de Girona i els seus barris, en especial, naturalment, pel seu estimat Germán Sàbat, del Pueblo, han deixat un rastre de responsabilitat i bonomia inesborrables. Finalment, Ernest Lluch. Què es pot dir de l'Ernest que no hagin dit ja tantes i tantes veus molt més autoritzades que la meva? Només de fer un petit repàs de les seves dades curriculars fa venir mareig. Economista i historiador de l'economia, professor a les universitats de Barcelona i de València i rector a la Universitat Menéndez Pelayo de Santander. A les primeres eleccions democràtiques va esdevenir diputat per Girona, circumscripció que es va petejar de punta a punta i per la qual va treballar de manera incansable. Ministre de la reforma sanitària que va fer possible a Espanya una sanitat universal per a tothom, independentment d'on visqués i del seu estatus econòmic o social. Un gran polític, un gran intel·lectual i un gran amic que mai es va tancar a una pretesa torre d'ivori, sinó que sempre va estar disponible per a tothom. Lluitador i defensor acèrrim de la democràcia, va fer sortir públicament els colors a la cara a ETA i per això ens el van arrabassar. Un gegant de gegants. I acabo. Tot i no pertànyer a la nostra federació, no em puc estar d'acabar aquest repàs, més que incomplet, naturalment, sense felicitar-me i felicitar-nos tots plegats per tenir entre nosaltres 2 altres veritables gegants, sortosament encara vius, i espero que per molts anys, com ara en Miquel Iceta, el nostre primer secretari, tan intel·ligent com generós, i en Salvador Illa, el nostre secretari d'organització, a qui el poble de Catalunya, un dia no llunyà, esperem que farà president de la Generalitat. Que així sia. Moltíssimes gràcies, Quico. I ara passaríem la paraula al viceprimer secretari del PSC de Comarques Gironines i vicealcalde de Figueres, en Pere Caselles. Pere, quan vulguis. Hola, bon dia a tots. També és un plaer poder intervenir en aquest acte de gegants del PSC i la veritat és que després d'en Francesc ve perquè ell ha fet tot un repàs que se'm feia difícil de poder-ho resumir, per tant he optat per una cosa més transversal i més amb una mirada empordanesa. M'agrada especialment poder parlar de gegants del PSC i ho faré, com us dic, amb una mirada empordanesa. L'Empordà, terra federal per naturalesa, oberta al món, a les idees i al progrés des de fa molts anys. Quan parlem de gegants estem parlant d'aquelles persones que no només han fet gran el partit o el socialisme, sinó que han fet gran el país. Persones respectades, intel·lectualment potents, políticament gegants, com Josep Pallach, Figuerenc o Ernest Lluch, el referent contemporani per molts de nosaltres. La figura del qual cada dia que passa es fa més gran, es fa gegant. Ho podem veure en la transformació que va fer de la sanitat un model avançat al seu temps, progressista, universal i admirat, i amb tantes altres coses. Però més enllà de figures com l'Ernest, quan parlem de gegants estem parlant dels alcaldes que han transformat els seus pobles i ciutats, que han millorat la vida dels seus conciutadans i que, tot i les turbulències polítiques, no han renunciat a les seves idees polítiques.
estiguessin de moda o no. Com en Pere Moradell, que continua transformant Torroella de Fluvià des de la mirada socialista, de poble, pagesa, pensant en el benestar. O un altre referent pels socialistes empordanesos, com és en Rafael Bruguera, l'amic, l'alcalde de l'Escala, el senador, el diputat. L'amic Rafael, que va saber transformar l'Escala, el llegat del qual encara continua. I, per mi molt important, que s'ha mantingut fidel als valors socialistes sense renunciar al catalanisme popular. En Rafael és l'exemple de bona gestió i alhora d'un catalanisme transversal que ens ha de servir de far. Gegants pels seus veïns, gegants pels seus pobles. Moltes gràcies, Rafael i Pere i tants altres per tots aquests anys i per ser gegants per tots els socialistes de comarques gironines. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Pere. Anem ara al tercer capítol del llibre. Fem ciutat, fem barri. El municipalisme ha estat, és i serà l'eix central del PSC, la construcció social de Catalunya des de les ciutats. I en això, els darrers 42 anys, el PSC ha tingut moltes coses a dir. Hem transformat ciutats des dels governs municipals. El tercer capítol del llibre parla d'això, de municipalisme. Us deixem un vídeo per il·lustrar-ho. En Quim Nadal em va regalar un llibret on hi havia tot de referències bibliogràfiques d'articles, llibres que parlaven sobre Girona. I em va dir, quan sàpigues tot això, quan coneguis tot això, estaràs realment preparada per ser regidora a l'Ajuntament de Girona. L'oportunitat que venien a buscar tots aquells que havien vingut des de molts jocs de... La implantació del PSD va anar creixent a mesura que anàvem fent candidatures als pobles, això va ser molt important. No va ser fàcil, aquesta és la primera cosa que hauríem de dir. El que passa que hi va haver-hi una voluntat molt forta. Carnet de delegat al primer congrés, o el congrés de fundació del PSC. Ara per abril farà 40 anys que soc militant del PSC. Militant? Del PSOE, abans era del PSOE i ja com vas venir ja era del PSC. La clau del PSC ha sigut les persones que ho formen. Moltes gràcies. I ara li passarem el torn de paraula a Miquel Fanyanàs, que és escriptor i que va ser regidor de Girona. Respecte de la transformació i el món municipalista, fent barri, fent ciutat. Nosaltres, el primer eslògan que vàrem adoptar, recordareu que és aquella "Entra amb nosaltres a l'Ajuntament". I des del primer dia ho vàrem intentar aplicar i jo crec que ho vàrem aconseguir. I vàrem fer un programa en el qual, i d'això en parlo en aquest llibre, deia invertir en cultura és invertir en futur. I aquest aspecte del programa, com tots els altres per descomptat, també el vàrem aplicar. És evident que al principi a la ciutat de Girona, perquè estem parlant de la ciutat de Girona, doncs hi havia molta cosa per fer, es havien d'asfaltar carrers, la situació estava molt fotuda i, per tant, es havia de prioritzar. No obstant això, es van asfaltar carrers i no després es va fer cultura, sinó que es va fer d'una manera paral·lela. És a dir, es va començar a endreçar la ciutat i al mateix temps es varen posar les bases per fer una ciutat de cultura. És a dir, es van obrir biblioteques, es varen fer uns centres socials amb continguts culturals, es va obrir un centre d'art, es va intentar rehabilitar un barri que aleshores era marginat, com era el barri de la Mercè, amb un centre d'art i un centre cultural, que encara funciona i funciona molt bé, i es va obrir la cultura fins i tot al carrer amb un programa molt interessant d'escultures al carrer. És a dir, escultures, peces de Torres Monzó, de Jaume Plensa, per cert, que està la capsa buida davant de Correus, que és un escultor de talla internacional. Tenim una magnífica peça i està completament descuidada aquesta escultura del Plensa. També hi havia peces d'en Subirats, etc. Peces que des de fa 4 anys, si no recordo malament, l'Ajuntament que tenim ara em va prometre
que tot estaria senyalitzat amb unes plaques identificatives on hi hagués el nom de l'autor i el nom de la peça que es podia veure. I això està encara per fer. És a dir, la cultura, des dels seus diferents vessants, es va aplicar a la ciutat de Girona i va començar a esdevenir, tal com dèiem nosaltres en el programa, un motor. És a dir, la cultura que s'ha estat fent aquests darrers anys amb aquests governs que tenim és, per una banda, un intent d'una cultura d'elit amb la compra del fons Santos Torroella per 4,5 milions d'euros, que després bona part d'ells es varen carregar en el rebut de l'aigua, que suposo que això encara deu estar sub judice. Per altra banda, també hi ha pendent el del cinema modern, també sense projecte i sense tenir clar què s'hi vol fer allà dins. És a dir, això sí, tenim circ de Nadal i això no deixa de ser una metàfora del que s'està fent en l'aspecte cultural en aquesta dissortada ciutat nostra. I només una reflexió final, jo crec que el proper president de la Generalitat, el nostre company Salvador Illa, s'ha de fer esment d'un aspecte important, jo crec, en la propera campanya electoral, que és recuperar aquell esperit municipalista del PSC de tota la vida. Ell, que ha estat alcalde de la Roca del Vallès, segur que ho entén perfectament i ho entomarà perfectament bé. I res més, moltes gràcies per haver-me convidat en aquesta presentació d'aquest magnífic llibre que heu fet dels 40 anys del PSC. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Miquel. I ara li passarem la paraula a la Iolanda Pineda, que és la presidenta del PSC de Comarques Gironines i havia estat senadora i alcaldessa de Salt, al seu municipi. Hola, bon dia. Se'm sent? Sí? Bé, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de poder participar en la lectura, en la presentació d'aquest llibre. A ningú se li escapa i per tothom és reconegut que quan el PSC va arribar als 40 anys de la seva fundació, el partit es trobava en un dels pitjors moments que potser havien passat mai, i molt especialment a Comarques Gironines. Així ens ho recorda la nostra candidata, la Sílvia Paneque, en el pròleg del llibre que avui presentem. A partir del 2010, amb la sentència de l'Estatut, hem passat moments difícils i molt dolorosos de polarització de Catalunya. Durant tot el procés, que encara dura, hem vist marxar companys i companyes que havien contribuït de forma ostensible al PSC. Ara que s'estila tant el tema del llenguatge bèl·lic, podem dir que es va convertir en una guerra de trinxeres i el PSC estava al mig rebent de tots costats per voler ser el partit de la concòrdia. Però, malgrat tot, el PSC ha sabut ser resilient i mantenir-se ferme en ser, veure's i manifestar-se com un partit catalanista, federalista i d'esquerres convençut en la seva defensa de la justícia social. I enmig d'aquesta situació, quan la tormenta de l'independentisme sembla que comença a amainar, sorgeix aquest llibre, 40 anys del PSC, un tren de milers de veus, que ens combina a l'esperança i el retrobament que necessitarà de gran generositat per part de tothom. Aquest és un llibre de memòria, però també és un llibre d'esperança. Centrant-nos en l'apartat que estem, afirmo amb orgull que el principal exponent d'aquest lema «Fem barri, fem ciutat» hem estat el PSC i ho hem estat amb les persones dels nostres regidors i regidores, dels nostres alcaldes i alcaldesses. No oblidem que els millors presidents que ha tingut Catalunya s'han forjat en el municipalisme. Pasqual Maragall, José Montilla, igual que ho serà ben aviat Salvador Illa. Com molt bé deia Salvador Illa, diumenge passat, els i les que han passat per la política municipal mai s'obliden d'ella. Afronten els reptes de qualsevol tipus de forma més humana i més directa. Perquè política municipal és això, escoltar els problemes concrets i reals de la gent i gestionar-los de debò. El PSC som un partit d'alcaldes i alcaldesses i voldria tenir un especial record pel que va ser l'alcalde de Salt, pel PSC, Salvador Sunyer, qui em va inspirar la meva vocació per la política municipal. Vocació de servei públic que ens guia els socialistes per aconseguir l'anhelada justícia social en les nostres viles i ciutats. Tenir la ciutat al cap, tenir la ciutat al cor
i tenir els ciutadans i les ciutadanes a les orelles per construir conjuntament un projecte de ciutat. Un projecte, com diu Joaquim Nadal, barri a barri fent ciutat, com una imatge irrenunciable, un compromís inamovible. És el designi de fer una ciutat a la mesura de tots i cadascun dels seus habitants i de tots i cadascun dels seus territoris amb les especificitats i identitats singulars. En una ciutat hi ha moltes veus i molts accents i moltes realitats i res ni ningú no té dret a fer que uns prevalguin sobre els altres. Hi ha encara ara, i jo hi afegiria més que mai, un imperatiu moral i polític de radical igualtat. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Iolanda. I arribem al darrer i quart capítol del llibre, Un tren de milers de veus, amb el mateix títol que el llibre. En aquest capítol hi trobem reflexions entorn a l'igualtat, l'ecologia, nova ciutadania, estat de dret, educació, salut o joventut. Aquests són alguns dels leitmotivs del PSC. Eva Granados en parla concretament de política i dona en el següent vídeo. Bona tarda, companys i companyes. Gràcies per convidar-me a la presentació del llibre de commemoració dels 40 anys del PSC, aquest Un tren de milers de veus. La Sílvia Paneque en la introducció, en el pròleg, diu que és producte de l'esforç d'aquest projecte col·lectiu al que pertanyem. I la veritat és que estem fent molts actes per aquests 40 anys i és molt benvingut que també vosaltres en feu un i agrair-vos que em convideu a fer aquest petit vídeo de 2 minuts. Aniré molt ràpid. Escolteu, dones i política. Quan vas a qualsevol debat de feminisme, del dia 8 de març, el que tu vulguis, als actes que tu vulguis, sempre et trobaràs que quan es parla de polítiques públiques es parla sobre les lleis que hem fet els i les socialistes. Som les arquitectes, els arquitectes dels drets de les dones al nostre país. I per tant, quan diem que som ecologia, som justícia social, som feminisme, no és que ho diguem, sinó que ho practiquem. I ho practiquem en aquest acte que coincideix amb la precampanya del 14 de febrer. M'estic adreçant a una federació que té una cap de llista, la Sílvia Paneque, i us parla la que serà la número 2 de la demarcació de Barcelona. Per tant, també amb aquestes llistes cremallera que estem fent des de ja fa temps, de fet ha estat Miquel Iceta, el primer secretari, que les ha implantat definitivament al partit. Dones i política, només ràpidament, aprofitant que estic a casa, he volgut agafar una referent com és la Maria Dolors Renau, per nosaltres, per totes les dones i tots els homes del Partit Socialista. La Maria Dolors ens va deixar no fa gaire i en aquests fulletons, en els debats de la Fundació que es van editar ja fa uns anys, que deia per què les dones a la política, hi ha un moment a les conclusions que diu clarament que cal un pacte per compartir el poder en 3 àmbits, en la vida pública, en la família i en els partits polítics. A la vida pública, a les lleis, a les institucions, ho fem a través de la legislació. El partit polític ho estem fent cada dia amb la nostra acció, però on vull posar l'accent ràpidament és en aquesta part de l'àmbit reproductiu, de l'àmbit familiar, de l'àmbit privat. Només amb la corresponsabilitat podrem avançar, com ha passat aquesta setmana, amb aquests permisos iguals i no transferibles. És d'aquesta manera com es fa feminisme d'estat i com avancem el conjunt de les dones. Deia Simone de Beauvoir que no es tracta de que les dones tinguin poder sobre els homes, sinó que les dones tinguin poder sobre si mateixes. Bé, doncs jo crec que farem bé totes les dones en política si som capaces d'empoderar-nos i de tenir aquest poder per poder exercir en una societat d'iguals i podem fer política també diferent pel fet de ser dones. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé la presentació. Petó. Moltes gràcies, Eva. I ara li passarem la paraula al nostre flamant alcalde de Platja d'Aro, Maurici Jiménez. Gràcies, Cristina. Permetem esmenar, perquè és la feina que em toca fer, de Castell d'Aro, Platja d'Aro i Segaró, que així doncs donem sortida a tots els nuclis. Fet aquesta petita esmena, jo volia reflexionar precisament sobre aquesta part d'aquest fantàstic llibre amb el que hi hem pogut treballar molts i moltes companyes, sobre aquest tren de milers de veus. Jo, sens dubte, quan miro el PSC de Comarques Gironines, en el que vaig entrar primer a simpatitzar i després a militar poc després de l'assassinat d'Ernest Lluch,
i veig tots els companys i companyes que han estat la base d'un partit que té 40 anys i que es nodreix de tots els militants. No només aquells que hem tingut o tenim la responsabilitat de representar el nostre projecte col·lectiu, ajuntaments, consells comarcals, diputació, Generalitat o el Congrés, sinó totes les persones que han defensat i defensen cada dia el nostre projecte polític als seus barris, als seus entorns laborals o als seus entorns familiars. Totes les veus que al llarg de la nostra història política han estat a la nostra punta de llança en conteses electorals han assolit èxit representant els nostres valors, sobretot sent útils a la ciutadania, liderant projectes per pobles i ciutats, també de país. Però com he intentat plasmar amb la petita aportació que he fet en el llibre i en el marc d'aquesta presentació, els lideratges avui, com els de sempre, s'han de sustentar en el poble. S'han d'elevar, en el nostre cas, des de la militància. Perquè penso que són els militants de base, aquests herois anònims del nostre partit, com alguna vegada s'hi ha referit la companya Sílvia Paneque i com fa un moment ho ha fet també avui el company Francesc Francisco Busquets, els que són oïda i ulls, però que alhora també són veu i també són gest. Els militants del Partit dels Socialistes de Catalunya són el motor que va provocar el canvi, com apuntava la companya Yolanda Pineda, en els governs del president Maragall o del president Montilla. Són els que han donat al nostre partit la força necessària per aguantar en moments de debilitat, com malauradament ens ha tocat lluitar al llarg d'aquesta darrera dècada. I també són els que ens donen l'energia necessària per expandir-nos quan arriben moments de fortalesa i assolir noves governances. El darrer exemple el varen tenir en les eleccions municipals del maig de 2019, que van produir-se en un moment de crisi territorial, amb una estesa desafecció de la política i en uns anys previs on s'havia consolidat un canvi en les hegemonies polítiques a tot l'estat espanyol. Un fet que va propiciar que la composició dels diferents consistoris fos molt més plural i segmentada. I gestionar aquests resultats requereix d'equilibris, de competències en una nova governança, però sobretot de mantenir sempre el contacte amb la ciutadania i amb els barris. I en això la nostra militància ha estat cabdal. Assistim, penso, a un canvi profund que existeix noves formes d'analitzar realitat i, per tant, també noves formes de fer política. I no és tasca fàcil, tots ho sabem, deixar enrere allò que ha estat l'estructura i el funcionament habitual de governs o d'administracions. I tot i així, tot i la dificultat, s'imposa una nova manera de fer política, basada de manera innegociable en la transparència, en la participació ciutadana i en la recerca de consensos. I en aquests tres eixos, permeteu-me dir que la nostra militància hi té un paper que la fan immensament protagonista. En el primer, en la transparència, per fer ressonar la veu dels nostres projectes de ciutat a tots els barris. En el segon, en la participació, per apropar-se a l'administració i ajudar que d'altres veïns ho facin per promoure la participació directa, que fomenta el coneixement de l'administració i millora els projectes col·lectius. I amb l'escolta activa, sent receptors d'opinions i fonamentant un debat positiu entre els veïns. Així d'important és el paper del militant en l'àmbit municipal. Però ho és també, si no és més, en el nostre projecte per Catalunya. Aquest 2021, i alguns companys ho han apuntat anteriorment, afrontem aquest moment i ho tornem a fer sent el partit amb més militants de Catalunya, amb més força a pobles i ciutats, amb resultats de més de 760.000 vots obtinguts a les eleccions municipals, amb més de 950.000 vots a les eleccions generals. Ara és el moment del PSC. És el moment que tota la nostra força, que torno a insistir, són tots i totes les nostres militants, es torni a activar. I és que l'única solució per Catalunya passa, sense cap mena de dubte, per tenir un president socialista a la Generalitat, per tenir en Salvador Illa com a president. Avui, aquest tren de milers de veus, que representem tots i totes els militants del Partit dels Socialistes de Catalunya, ens ha de portar a aixecar ben alta la bandera del PSC a comarques gironines per treure, sens dubte, resultats magnífics, per tenir la Sílvia, l'Òscar i la Mònica al Parlament, per tenir en Salvador Illa com a president de la Generalitat de Catalunya. Entre tots, com diu el lema que en Salvador ens ha anunciat fa poc, tornarem el PSC al govern de la Generalitat, farem tornar Catalunya. Gràcies, companys. Bon dia. Moltíssimes gràcies, Maurici. I ara li cedirem la paraula al nostre primer secretari i diputat, Marc Lamois. Moltes gràcies, Cristina. Companys, companyes, molt bon dia. Jo, el primer dia que vaig saber el títol d'aquest llibre, Un tren d'un miler de veus, vaig pensar que era la metàfora més bonica i més encertada o que més ens definia o amb la que millor ens sentiríem definits. Perquè el PSC mateix és fruit de la unitat en la diversitat. No som una organització monolítica, ni tan sols en els nostres orígens.
però el Congrés d'Unitat, del que emergia el nostre PSC, és la primera pedra d'un tarannà que ens defineix encara avui, a dia d'avui, i explica millor que res per què som indestructibles. El PSC sorgeix de la unitat de diferents, de la voluntària renúncia a algunes particularitats per construir un junts comú, un col·lectiu major, més potent i una veritable eina de transformació social per Catalunya. És aquesta afiliació voluntària i per convicció la que fa que el socialisme català sigui un conjunt suficientment dúctil però alhora infinitament més ferm que moltes altres opcions polítiques a Catalunya, que precisament perquè són monolítiques o perquè són prefabricades mai aguanten el primer embat dur de la realitat, com podem fer nosaltres. Tots els que van tenir dubtes, fins i tot companys que van marxar, avui tornen a ser en aquest PSC de tots, comú. Tornem a ser, i ho podem dir amb tota la convicció a dia d'avui, el millor exemple de la transversalitat social necessària i de la unitat civil necessària de Catalunya. Perquè contra tots els que ens van convidar al nostre propi enterrament, que avui han desaparegut, que han canviat de nom 1000 cops, o que viuen en constant perill de que la realitat demostri d'una vegada per totes allò del conte infantil que el rei va despullat, per contra, el nostre tren d'un miler de veus està més que mai a punt per servir el país un cop més. Alguns, ignorants de què i com és el PSC, es preguntaran com pot ser això. La resposta és senzilla. Aquest enorme tren és la família socialista i no té una única locomotora. En té milers, les té a Reus, a cada ciutat, a cada poble, a cada barri, i això ens fa tan imparables com imprescindibles per Catalunya. Som imparables perquè, a diferència d'altres, que eren miratges, nosaltres estem arrelats al territori, des de sempre. De Puigcerdà passant per Breda fins a Blanes, de Camprodon passant per Olot fins a Portbou, de Girona passant per Figueres fins a la Vall d'Aro. A comarques gironines no hi ha un poble, no hi ha un racó on no hi hagi i s'escolti una veu socialista. Ara toca desvetllar altre cop totes aquestes veus amb força, conjurar-nos perquè Catalunya ens necessita més que mai. Després de 10 anys de desgovern processista, després de 10 anys de perdre oportunitats a dojo, de deixar de ser el gran motor de progrés que havíem estat, Catalunya necessita les nostres veus i que siguem el tren de milers de veus socialistes, els artífex del ressorgir de la millor Catalunya, d'aquella Catalunya de sempre. I sí, si Catalunya ho necessita, jo estic convençut, companyes i companys, que comarques gironines, els i les socialistes, amb la Sílvia Paneque al capdavant, no faltarem en aquesta cita. Necessitem aquesta embranzida i necessitem no fallar. No fallar no al Partit Socialista, no fallar-nos a nosaltres, sinó no fallar a Catalunya. Així que aquesta vegada, companys, no ens podem fallar al nostre país. Molt bé, moltíssimes gràcies, Marc. I abans de finalitzar l'acte, m'agradaria donar-li la paraula a la Sílvia Paneque. Mireu, la Sílvia va entomar les regnes del PSC de Girona en el pitjor moment de la seva història. Però si hagués de definir la Sílvia el 2014, diria que va ser valenta i responsable. La responsabilitat de tenir 7.000 persones, més de 7.000 persones, que tenia que representar en el ple, un ple on estava sola. Avui, uns anys després, la Sílvia encapçala la llista del PSC de comarques gironines a la demarcació, amb la mateixa valentia i la mateixa responsabilitat. I estic segura que des de tota la demarcació, tots i totes les socialistes, lluitarem per fer Salvador Illa president. Per tant, Sílvia, quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte que arriba 2 anys tard, però, com sabeu, els actes dels 40 anys del PSC van acabar just abans de les eleccions municipals, van fer un parèntesi que va encadenar malauradament amb aquesta pandèmia, però nunca es tarde ser hecha es buena i, per tant, molt orgullós avui de poder presentar aquest llibre públicament. I m'agradaria començar per aquí, per explicar-vos com va néixer la idea d'aquest llibre i el documental que va acompanyar i que vam presentar amb gran èxit ja fa un temps.
Primer, per un orgull que sentíem les persones que en aquell moment ens trobàvem en diferents càrrecs electes i orgànics al partit, l'orgull de saber-nos hereus d'un gran llegat i que volíem que d'alguna manera quedés plasmat aquesta història que deia Miquel Iceta del partit en aquest llibre i en aquest documental. També per mostrar a la ciutadania la seva fulla de serveis, la nostra fulla de serveis com a partit. El partit no té cap mena de sentit si no és útil a la ciutadania que té als seus municipis, a les seves ciutats i a Catalunya. Per tant, volíem deixar també plasmat en aquest llibre aquesta fulla de serveis que hem posat a disposició dels nostres conciutadans. També, i per què no dir-ho, per guarir i tancar una ferida que es va obrir, alguns de vosaltres hi heu fet referència, en els moments més difícils del procés, o l'inici del procés, quan el Partit Socialista es troba, crec que era la Iolanda, que parlava, ens trobem enmig d'aquestes trinxeres i lamentablement perdem alguns companys que no es senten còmodes amb alguns posicionaments, s'obre una ferida dins del PSC, per què no dir-ho? I aquest llibre també és un intent de tancar després, al llarg d'uns anys, aquesta ferida que es va obrir en aquest moment. I, de fet, veureu que en el llibre es recullen veus internes, però també veus externes, i pensem que això és important, que hi hagi també una mirada des de fora. I, finalment, un homenatge a nosaltres mateixos, també per què no dir-ho. Hem patit al llarg d'aquests anys, hem viscut moments molt feliços, però també moments molt durs, i calia un homenatge. Ho he vist centenars de vegades, ho he vist en els barris de Girona, ho he vist en els municipis de l'agrupació de Girona, i ara tinc la sort i el privilegi d'estar-ho veient arreu del territori de comarques gironines. I com us deia, com neix? Aquest llibre neix d'una petita reunió on hi havia Miquel Fanyanàs, que ens acompanya avui, en Lloberes, no sé si està connectat, però també hi era, en Quico Quico i en Quim Nadal. I avui vull aprofitar també per fer un agraïment, i espero que m'ho permeteu, a en Quim Nadal. I us dic per què començo per ell. Començo per ell perquè en aquesta història dels 40 anys, centrada a Girona i a comarques gironines, no tenia massa sentit si no hi havia aquest fil de continuïtat. I, per tant, era absolutament indispensable que en Quim Nadal pogués participar d'aquest projecte des del seu origen. I així va ser, i ell va ser la primera persona de qui vaig parlar d'aquest projecte. I per mi va ser molt important que ell volgués, des de l'origen, col·laborar amb la celebració dels 40 anys del PSC, però també amb l'elaboració del documental i d'aquest llibre. Per tant, permeteu-me que avui també, crec que és de justícia fer-ho, faci aquest agraïment específic, no només a ell per aquest projecte, sinó per tots els anys i tot l'esforç i tots els equips que va liderar des de l'Ajuntament de Girona i també des de la Federació. Però en Quim Nadal, ell ho diu en el llibre i ho va dir en els diferents actes, ell tampoc hagués estat el que va ser sense la companyia de tots aquests milers de veus anònimes que des dels diferents barris i municipis van acompanyar els diferents projectes socialistes. I deia la Cristina, quan la Sílvia es va quedar sola, de fet sola no m'hi vaig quedar mai. Jo sé que és una idea que es va intentar traslladar sola en tant que l'única representant socialista al plenari de Girona. Però una de les imatges que millor reflecteix això que estic dient i aquest projecte col·lectiu que ha sigut el PSC és precisament l'entrada que vaig fer en el ple de Girona, sola com a regidora, però amb un centenar de militants i afiliats, molts de vosaltres hi éreu, en el ple de Girona, acompanyant i mostrant el que vol mostrar aquest llibre, que és que el PSC és un projecte col·lectiu. Tan certa és una cosa com l'altra, tan necessària és una cosa com l'altra, i venim d'aquí d'una manera indestriable. És un fil roig, en Miquel moltes vegades parla d'aquest fil roig que ens connecta a tots. I aquest llibre mostra aquest fil roig. És orgull, com us deia, és servei públic, és les reformes i transformacions que hem pogut dur a terme en els nostres municipis, és convivència, és resistència, és compromís i és constància. Tot això és el PSC i tot això es mostra en aquest llibre. Per tant, aquesta primera idea d'agraïment a tots els que ho heu fet possible, cadascú des de la seva oposició i el seu paper en el PSC. I al llarg d'aquests 10 anys ens ha tocat, d'aquests últims 10 anys, d'aquests 40, aquests 10 últims, ens ha tocat defensar postulats
Tan necessaris com difícils, les dues coses. Jo, si us ho hagués de dibuixar una imatge, l'escenari polític d'aquests 10 últims anys a Catalunya ha estat un escenari fosc, d'incertesa, de confrontació, d'imatges que mai hagués imaginat veure a la meva ciutat, a Girona i arreu de Catalunya. I aquests han mogut, finalment, els afiliats socialistes, a la família socialista, com a mi m'agrada dir-ho, a defensar aquests postulats necessaris però difícils en aquests moments. Doncs és la cohesió social de Catalunya, la unitat civil de Catalunya. Jo he viscut assemblees amb vosaltres on les persones que porteu més anys en el projecte socialista dèieu tant que va costar teixir aquesta cohesió i tan ràpid com s'està destruint i estan passant escenaris de confrontació. I haig de dir que ho he vist, a més, amb alguns mitjans que em va copsar molt amb llàgrimes als ulls. I ara, en aquests moments, aquest escenari fosc de la política catalana és com si s'estiguessin encenent algunes llums. Quantes vegades havíem advertit els socialistes del perill de trencar la unitat civil de Catalunya? Quantes vegades havíem advertit també del perill de trencar el marc legal? Quantes vegades havíem advertit del perill de pervertir les institucions i de fer-ne un ús polític i partidista? Quantes vegades havíem advertit de les conseqüències que això podria tenir per l'economia catalana? Quantes vegades havíem advertit que el dirigisme, l'intrusió del poder públic en alguns àmbits com el cultural, de l'assenyalar el que pensa diferent, podria portar conseqüències nefastes per Catalunya i per comarques gironines també. Tot això ho havíem advertit i en aquests moments, en aquest escenari que us dic fosc, es van encenent aquestes llums i es va veient com una realitat i es van veient lamentablement les conseqüències d'aquests 10 anys que qualifico com a 10 anys perduts per Catalunya. I això és el que pensem que la societat catalana ha quallat i la de comarques gironines també, i això és el que el nostre primer secretari deia, hi havia en els catalans i catalanes instal·lada ja aquesta necessitat d'un canvi, d'acabar amb aquests 10 anys perduts a Catalunya. Però ell també ens deia que aquesta necessitat de canvi, en canvi, estava també instal·lada com una resignació a la societat catalana i que no acabava de veure la societat catalana la possibilitat real de trencar amb aquestes eleccions aquests 10 anys perduts. I contra aquesta resignació instal·lada, el nostre primer secretari, i també us en volia parlar avui, en Miquel Iceta, va prendre una decisió, alguns han qualificat de generosa, jo crec que una decisió valenta i important, de posar al capdavant del projecte socialista per a aquestes eleccions com a candidat en Salvador Illa. I us en volia parlar avui perquè crec que connecta també molt bé amb allò que explica el llibre i el que vol mostrar aquest llibre sobre el socialisme i que ens connecta amb aquest fil roig que us parlava i que parla Miquel Iceta. I ho dic que en parla perquè finalment aquesta decisió té a veure amb que cap anhel personal o cap desig personal està per sobre d'aquest projecte col·lectiu d'aquest tren de milers de veus. Que cap interès partidista pot estar per sobre de l'interès general i col·lectiu de la nació catalana. I ell ho expressa, Miquel Iceta, amb una frase que diu al final no estàvem escollint el millor candidat pel PSC. Al final estàvem escollint un president, hem escollit un president per Catalunya que pot fer possible aquest canvi tan necessari a Catalunya i que està instal·lat aquest desig en la societat catalana. Per tant, Miquel Iceta pren una decisió molt important en un moment crucial per Catalunya per enviar un missatge molt clar a la societat catalana. Catalunya mereix un futur millor i pot fer-ho, té els elements per aconseguir-ho. Catalunya mereix tancar aquesta dècada, aquests 10 anys perduts, i pot fer-ho, té els elements per fer-ho. Catalunya mereix tancar aquests 10 anys i, a més, ha de fer-ho, ha d'aconseguir-ho. Els catalans i catalanes ho han d'aconseguir.
I el missatge que envia el PSC és aquest precisament. A tots els que volen iniciar un nou camí per Catalunya, que retorni a la Catalunya de la convivència, que retorni a la Catalunya de la unitat civil, del progrés, la Catalunya forta que havia estat i que ha de tornar a ser amb veu pròpia a Espanya, a Europa. Qui vulgui això, aquí està el Partit dels Socialistes de Catalunya. Aquest és el missatge que hem enviat amb aquesta decisió, aquest és el missatge que defensa Salvador Illa, aquest és el missatge que també us demano que feu partícip els vostres amics, familiars, els conciutadans de comarques gironines, perquè connecta molt bé amb aquests 40 anys del PSC, perquè ens connecta amb aquest fil roig, perquè ens connecta amb la millor tradició socialista i perquè és aquesta realitat els únics que podem fer possible aquest canvi, aquest tancament d'aquesta fase nefasta d'aquests 10 anys i l'obertura d'un nou futur per Catalunya, una Catalunya de progrés, de convivència, amb veu pròpia, com us deia. Per això, malgrat que aquesta presentació potser arriba uns mesos tard, crec que és un bon moment perquè encarna molt bé la nostra tradició, el nostre millor PSC, amb el moment crucial, crític que viu Catalunya i amb aquesta nova obertura d'un nou futur per Catalunya. Per tant, moltes gràcies a tots els que ho heu fet possible, gràcies als que ens han precedit i compto amb tots vosaltres per obrir aquesta nova etapa també des de comarques gironines. I ara, per acabar, us demanaria un fort aplaudiment per tots i totes les socialistes d'aquests més de 40 anys. Ara sí que podem obrir micros i que se senti... Obriu micros! Felicitats, diputada. Molt bo. Molt bé, ha anat molt bé. Que tingueu bons reis. Igualment. Molt bons reis.